posant-ho aquí, pell en pell. Des d'un pas ràpid i sense complicacions com aquest, a altres amb dificultats on el titubeig no hi té cabuda. En un parto pues, es muy útil poder practicarlo antes, ¿no? Situaciones complicadas que se les presentan, pues vienen aquí, lo simulamos, lo entrenamos y después pueden estar mejor preparados para la situación real. Com preparar i assistir un pacient amb politraumatismes o, en aquest cas, una insuficiència respiratòria. Els pots escoltar, pots mirar si tenen coses en els pulmons, si tenen coses a la panxa, si tenen polsos, llavors és com un pacient real. O afinar habilitats per exemple, tancar ferides que no es veuen a simple vista. La simulació clínica s'estén per facultats de medicina i hospitals d'arreu del món i ha arribat també a Son Espases. Crec que és un exemple d'aplicació de robòtica, intel·ligència artificial, realitat virtual. Per tant, jo crec que estem en aquesta línia de digitalització que tan necessari tenim. Robots d'alta fidelitat com aquests permeten als estudiants posar-se en situació i practicar el que més endavant es trobaran en un quiròfan i els professionals a reciclar-se. Té a veure en la robòtica, per tant, en les tecnologies punteres que necessitem per poder cada vegada tenir una millor assistència sanitària, també amb millor eficiència en el sistema de salut, que també la garanteix a través d'aquestes tècniques. Tecnologia que, a més, ja ha servit per fer front a la pandèmia. Intubació d'un pacient, situació d'estrès, distrés respiratorio grave, situacions de xoc cardiogènico, evidentment se poden simular. El centre s'ha inaugurat avui, coincidint amb el desè aniversari aquest dissabte de la recepció de les obres de l'hospital.